Hola, com va això? Ja acaba de començar el nou any acadèmic i per això us vull recordar que jo ofereixo classes de català i d'altres llengües. De fet, fa un any jo vaig començar a fer voluntariat i he ajudat moltíssimes persones a parlar en català, especialment a través del voluntariat per la llengua. Així que, si esteu interessats a aprofundir el català o coneixeu algú que ho sigui, doncs podeu escriure'm un correu aquí mateix i ens posem d'acord. Doncs que vagi bé l'any i a reveure!